La setmana ha començat moguda amb núvols i l'arribada d'algunes precipitacions a bona part del territori i sembla que al llarg d'aquestes pròximes jornades mantindrem una situació bastant inestable amb precipitacions que podran afectar a bona part del territori. Comencem repassant les imatges del satèl·lit Meteosat i veurem la pertorbació activa entre el nord de la península Ibèrica i la Bretanya francesa i a davant seu aquesta massa de núvols bastant abundants i activa, productora d'aquestes precipitacions que comentaven. De fet, amb les imatges del radar meteorològic podem veure com de matinada s'han iniciat pel terç oest i a partir del matí, de manera progressiva, han anat afectant a d'altres punts del territori de manera dispersa i, com dèiem, en general han estat d'intensitat feble i les quantitats més importants s'han acumulat en punts del Pirineu i del Prepirineu més occidental. Destaquem, per exemple, el cas del Port del Comte, on s'han arribat a superar els 100 litres per metre quadrat. Amb l'animació a nivell de superfície del model meteorològic podem veure com al llarg d'aquest dimarts tornarà a arrencar una zona més activa de precipitació i sobretot dimecres amb aquesta pertorbació molt a prop de Catalunya reactivant les pluges a bona part del país. De moment, durant el dimarts al matí esperem que els núvols siguin bastant abundants en conjunt i que a partir de mig matí i migdia es vagin escapant algunes primeres precipitacions més importants cap a la meitat oest del país i temperatures en conjunt sense grans canvis. De cara a migdia i durant la tarda, aquestes precipitacions bàsicament afectaran les comarques de la meitat oest del país, s'obriran algunes clarianes cap a la meitat est i les precipitacions més importants, més contínues, es donaran cap a punts del Pirineu i del Prepirineu més occidental, on, per cert, de manera local i sobretot en zones elevades, es podrien arribar a acumular més de 100 litres per metre quadrat. Atenció també al vent en zones elevades del Pirineu, bàsicament als cims, ja que les ratxes podrien arribar a superar els 90 km per hora i de matinada onatge alterat també en molts trams de la costa central. I de cara als pròxims dies destaquem aquest dimecres bastant complicat, pertorbació bastant activa, núvols abundants i reactivació de les precipitacions durant el matí, bàsicament al terç sud, i de cara a la tarda afectant a bona part del país, localment aquestes pluges amb intensitat forta, baixada de temperatures i en tot cas entre dijous i divendres sembla que hi haurà una petita treva. I de moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.